Soc en José Luis Domínguez, soc el responsable del grup de sistemes elèctrics de potència de l'IREC. L'IREC és l'Institut de Recerca Energia de Catalunya i dins del nostre grup de sistemes elèctrics nosaltres treballem pel futur de l'energia elèctrica. Dins del projecte GridWatch tenim un equip multidisciplinar on treballem tant enginyers elèctrics, enginyers de telecomunicacions, enginyers informàtics, físics, entre d'altres, per assegurar el futur i la viabilitat de la xarxa elèctrica. Em dic Pol Paradell, soc investigador de l'IREC i treballo al grup de Power Systems, en el qual he ajudat amb la plataforma de GridWatch. Doncs jo soc la Núria, soc enginyera de telecomunicacions i investigadora aquí a IREC i soc la tècnica responsable del desenvolupament de la plataforma de GridWatch. La plataforma del GridWatch és una plataforma pensada per l'anàlisi dels riscos elèctrics per a esdeveniments extrems, en el qual s'utilitzen diferents eines d'intel·ligència artificial i altres algoritmes, i a part també s'ha interconnectat diferents sistemes amb APIs i sistemes de missatgeria instantània. S'ha validat en un cas pilot en el Parc de Doñana amb un projecte amb e-distribució. També s'ha avaluat amb diferents projectes europeus, en els quals, per exemple, s'ha utilitzat a Barcelona, Bristol o Grècia. L'eina també té una principal aplicació tant en operació i manteniment com en planificació d'infraestructures. El GridWatch és l'eina de multivaluació de riscos i mitigació especialitzada en la xarxa elèctrica.